matí de Catalunya Ràdio. Com es gestiona la interrelació a casa nostra entre la gent que ve de fora, els que fa molts anys qui són, els que acaben d'arribar i la gent que viu aquí. Per tant, senyor Oriol Amorós, bon dia, benvingut. Les tres onades migratòries que hem viscut els últims 100 anys han estat de dimensions en termes relatius similars. És a dir, al final d'aquestes onades el percentatge de població nascuda fora de Catalunya és similar, un 31%, un 38% i un 36% respectivament. Però una transformació molt important i, per tant, hem viscut aquesta transformació tan important sense un gran problema d'habitatge, a diferència de l'onada dels anys 60, amb una nota dominant de manteniment de la convivència, però també amb problemes. No es pot negar que han existit, no? Però, home, una transformació tan ràpida, tan poc temps, tan massiva, amb tanta diversitat d'orígens de persones, tal i com l'ha viscut Catalunya, jo crec que parlar d'èxit pot sonar massa optimista, atès que la població doncs, percep que hi ha alguns problemes i realment hi són, no? Però, home, en bona nota sí. En canvi, el marc europeu, sobretot al centre i al nord d'Europa, la immigració en el debat polític, en l'agenda política fins i tot, en la percepció ciutadana, té una tendència tremenda a veure-ho com un fenomen passatger, quan no és veritat. És a dir, a pensar la immigració com a fet circular, com a treballador convidat, no? La famosa idea dels treballadors convidats a Holanda i Alemanya, que va fer que es fessin molt pocs esforços d'integració, perquè es pensava, no, han vingut, treballaran i marxaran. I després no ha estat així. I després de tres generacions de turcs a Alemanya, diuen, ostres, com és que no s'han fet alemanys? No? Perquè la filosofia era una altra. No? I per tant, aquest ha estat un element diferencial. I un altre element diferencial en positiu per Catalunya ha estat que nosaltres tenim un aprenentatge històric, a vegades fet de grat i a vegades per força, de que això de les identitats no és una cosa unívoca, de que fa un cert temps que a Catalunya doncs, hi ha una doble identificació cultural. I, per tant, el no haver ni una sola fa que quan venen més identitats diem, doncs no és problema fer compatible dues identitats culturals, no? Aquest aprenentatge ja l'hem fet. Sabem que la gent es pot sentir només catalana, catalana i espanyola, o es pot sentir catalana i andalusa, catalana i marroquina, i que això no és un drama. I aquest aprenentatge és molt important. És un aprenentatge que arreu del món s'ha de fer i que arreu del món, sobretot, els fills de les persones migrades, les segones generacions, l'han de fer. Vostè sempre ha subratllat que en immigració cal distingir una mica la percepció que hi ha de la realitat que hi ha. Fa uns dies, teníem accés a una enquesta del Periódico, un baròmetre que va publicar, un de cada quatre catalans declara que podria votar una llista xenòfoba. La plataforma del senyor Anglada obtenia un suport directe del 7,5% dels enquestats, que amb aquesta xifra bé, suposaria entrar al Parlament. Aquí cal veure com es perfà aquesta pregunta. Som molt conscients d'això. Ara bé, aquesta enquesta té molts dèficits formals i de contingut, i em sap greu perquè mai he utilitzat parlar per un mitjà per criticar un altre mitjà. No ho he fet mai, però en aquest cas tothom sap en política que el vot no es pregunta així. Que si jo pregunto, vostè votaria Esquerra Republicana, per exemple, en poden sortir un 25%, i això no vol dir que tinguem una intenció directa del 25%, en absolut, i per tant aquest 7,5% és absolutament exagerat. Que existeix un malestar i que hi ha qui vol aprofitar aquest malestar per generar més malestar i treure un benefici personal, que és una actitud èticament molt reprovable, sí, és veritat. I de qui estem parlant? Qui vol generar aquest malestar? Els racistes. Els racistes existeixen i vostè n'ha dit. Els Anglades, vol dir? Vostè, exactament. Jo crec que aquest malestar que hi ha en la població, el que és correcte èticament i responsable políticament, és explicar-li a la població les causes i orientar les propostes a les solucions. Si en una consulta del metge doncs, fem cua a 15 persones, perquè hi ha dos pediatres, anem a suposar, i la consulta se'ns ha quedat curta perquè en aquella població doncs, hi ha més nens, hi ha dues maneres de solucionar el problema. Una és la dels racistes, que és dir, miri, aquest i aquest no tenen dret a atenció mèdica, que és una èticament totalment reprovable, i socialment molt car, perquè la fractura social és molt cara, i hi ha una actitud responsable, que és la que han de tenir els demòcrates, que és dir, doncs mirin, aquí possiblement falta un tercer pediatre. Vostè creu que els partits polítics de cara a les pròximes eleccions, i tenint en compte que hi ha aquests Anglades, com dèiem, han de fer un discurs molt més clar que no pas i amable, en el mateix sentit, que no pas dur per intentar convèncer que la millor opció és aquesta i no pas l'altra, la radical? Hi ha dues maneres de parlar-ne. Una és voler fer grans els problemes, malgrat que perjudiquis la convivència, treure'n un rèdit personal,
que és el que fan els racistes, i una altra manera, que és la que s'hauria d'esperar que fessin tots els partits democràtics, que és dir, escolti, no defugim per als problemes, n'hem de parlar, parlem també de les avantatges, que també n'ha tingut, parlem, per tant, fem-ho equilibrat, parlem tant d'avantatges com de problemes, però quan parlem de problemes fem-ho per comprendre les causes i per orientar-nos a les solucions. Si un observa, per exemple, com és la política local en un municipi on hi ha molta immigració però d'origen llatinoamericà, és a dir, que presumiblement molts d'ells votaran a les properes municipals, o com és la política local en un municipi on hi ha molta migració d'origen africà, on presumiblement no votaran a les properes municipals, observa els discursos dels partits amb més propensió a idees dures contra la immigració i, caram, casualment resulta que allà on els migrants votaran a les properes municipals fan un discurs suau, de ciutadania, més integrador, i, en canvi, on no votaran, fan un discurs que separa la gent, no? Que separa la gent i que pot trencar la convivència, no? La nacionalitat és la igualtat de drets i deures, és l'expressió de em quedaré i agafo responsabilitats en aquí, i a més amb la nova llei d'estrangeria hem aconseguit els partits catalans que van signar el pacte i que a Madrid, quan van tramitar la nova llei d'estrangeria, tots van demanar junts aquestes coses, hem aconseguit que la Generalitat intervingui en aquest procés de la nacionalitat mitjançant l'emissió d'un informe d'integració. Aquí l'únic camí és la integració. El milió de persones que ha vingut a Catalunya ha vingut per quedar-se. Hi ha gent que això li agrada i hi ha gent que no li agrada. I tant els que els agrada com els que no els hi agrada, hem d'entendre que la realitat és aquesta. Que la realitat és aquesta. I per tant el tema és, escolti, hem de viure junts i hem d'aprendre a viure junts. I per tant, amb aquells deures i aquells drets que deia, no? Amb els mateixos drets i amb els mateixos deures. Per llei, obligats per llei, alguns d'aquests deures que haurien... Per descomptat. Sí. Per descomptat. Per tant, la llei d'acollida té una transcendència molt important. Perquè en el futur el tràmit que massivament faran el milió d'estrangers que avui a casa nostra és el tràmit de nacionalitat. Uh-huh. Per tant, és una llei que té una transcendència molt important. I que això ens haurem d'esperar un parell de setmanes, no? Bé, el Partit Popular una vegada més ha decidit ficar pals a les rodes i entrebancar, però no hi ha cap problema perquè ens en sortirem i en un parell de setmanes, potser seran quatre setmanes, doncs anirem al Parlament i tindrem llei d'acollida. El Matí de Catalunya Ràdio és informació. I molt més que informació. És un compromís diari amb vosaltres. Benvinguts a casa vostra. Catalunya Ràdio. La Ràdio Nacional de Catalunya.